Benvinguts a casa, benvinguts a l'antiga fàbrica Estrella d'Am, 905 Confidencial, avui, Civi. Si els carrers s'omplen de gent, no hi ha res més que tingui en ment. Què esperes d'aquesta nit? Què espero d'aquesta nit? Passar un bon rato, no? Evadir-se una mica de la rutina. Que de dos en dos, tu, eh? Bueno, un és per mi i un és per mi cosina. Antiga fàbrica, què? L'havies vist o no? Sí, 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 vinc molts cops a concerts aquí, és molt xula. Ah, sí? Sí, i la birra també està molt bé. Home, mira, claro. Més de rosa o morena? Rosa. I si pot ser d'am, de cognom millor, no? Sí. Aquella pregunta que ningú s'ha fet, viatge a mu. Viatge a què? No, exactament, Mu és, bueno, nosaltres volíem, per nosaltres, gravar un disc, un segon disc, que és com una manera d'expedició. I Mu és un continent perdut, que es va inventar, bueno, al segle XIX van dir, ah, tothom venia d'un continent que es deia Mu, tal, i ens va agradar molt la idea, i ens semblava com misteriosa, i vam dir, hòstia, doncs el nostre viatge serà Mu. Veneu el CD, va, veneu-lo. Que a dintre hi ha cançons fetes amb el cor, però és veritat, estan fetes de situacions que hem viscut i coses, quan l'escolteu sereu una mica més feliços, aquí sí, no? Cal que ens ho diguin les nostres àvies, perquè ja ens ho diem nosaltres, d'acord?